El suport de l'emprenedoria pot tenir un impacte a llarg termini en el teixit econòmic local dins la comarca. El cas de la pizzeria aquí i allà, a Santa Coloma de Farners, mostra com l'acompanyament del Servei d'Empresa del Consell Comarcal de la Selva ha contribuït a la creació, consolidació i transformació d'un negoci al llarg de més d'una dècada. Però no sabíem, en teoria, el tema de muntar un negoci com s'havia de fer ni on t'havíem de petar. El que passa, pots muntar un negoci però no saps què has de fer. I bueno, vam informar, van dir que anéssim al Consell Comarcal i bueno, allà doncs, ja ens vam posar en contacte amb la Sílvia i ens va dir que féssim un pla d'empresa, ens va assessorar i bueno, gràcies a Déu, després de 17 anys aquí estem. Vam estar seguint uns passos, ens va dir que bueno, el pla d'empresa comporta doncs, fer números, fer més o menys a l'entorn a veure què és el que pots calcular, el que pots vendre, i bueno, a través d'ells doncs, ens van anar assessorant amb el tema del banc, el tema de portar-ho tot endavant i bueno, doncs, gràcies a això doncs, vam poder muntar la pizzeria d'aquí i allà. Vam començar com a pizzeria a servei a domicili només i bueno, perquè la gent pogués apreciar el nostre producte, no és el mateix, sempre ho he repetit, menjar una pizza a casa que menjar a la taula. I ara molta gent es dona compte del que és menjar-se una pizza acabada de fer i menjar a la taula. I és per això que hem volgut muntar aquí i allà i ser una mica més familiars també i acostar-nos una mica a poble i conèixer la gent que demanaven. Estem supercontents per l'Òscar, no? Jo me'n recordo quan va arribar, que devia ser el 2009, no? Que vam fer el pla d'empresa, d'això ja fa 17 anys, si no m'equivoco, sí. I això vam estudiar molt bé doncs, el que era el model de negoci per muntar una pizzeria de menjar per emportar. I ara al cap d'uns anys m'ha trucat i m'ha dit Sílvia, vine a veure el negoci que tinc muntat i com està creixent. I vam venir aquí i vam veure que el que era la pizzeria per emportar continua sent, però en un local més ampli, on també hi ha restaurant i on també ha ampliat amb les smash burgers, vull dir que un producte que ara està molt de moda i que crec que tindrà molt d'èxit. Ell va seguir molt bé el pla d'empresa, me'n recordo que va ser una persona molt metòdica, que ho vam estar estudiant molt bé, els costos que tenia, la competència, com ens diferenciaríem, la proposta de valor. Vull dir que gran part de l'èxit també va ser ell com a persona que es va involucrar molt i que és una persona molt creativa, amb moltes idees i tot això ho ha portat en el seu negoci. En un context econòmic marcat per la necessitat d'adaptació constant, empreses com la d'Aquí i Allà evidencien el valor de l'acompanyament continuat a les petites empreses. Un recorregut que, més enllà de l'inici, demostra com el suport institucional pot contribuir a consolidar i projectar negocis locals al llarg del temps.